Sí, ja podem començar. Bé, en primer lloc, perdoneu el retard, però com sabíeu ja hi havia una sessió de govern que mai tenen horari de finalització i que hem acabat fa just uns instants. Bé, la convocatòria aquesta d'avui és per presentar i posar a la vostra disposició aspectes de concreció del curs 2020-2021. Com és prou conegut, el Departament d'Educació i el Departament de Salut hem estat treballant els darrers mesos mà a mà per anar formulant propostes, criteris per a l'organització dels centres, per a les mesures de prevenció, seguretat i higiene dels centres, amb una voluntat, que és la voluntat del govern i que no pot ser cap altra, que és la voluntat de tots els governs d'Europa. Tenir un curs escolar amb totes les garanties sanitàries i de prevenció el més normal possible, sempre a partir del context de l'epidèmia en aquell moment i amb una voluntat definitiva, que és que garantir el dret a l'educació de l'alumnat. Però això és clau, això és el primer, això és el més important, això és fonamental. El dret a l'educació dels nens i les nenes, el dret a l'educació dels nois i les noies, el dret de tota una generació de rebre coneixements, de rebre formació, de socialitzar-se amb companys i companyes, de treballar les seves habilitats. És això el que volem, és això el que volen tots els governs d'Europa, és això el que vol qualsevol societat. Que l'epidèmia no trenqui la formació d'una generació. Per això obrim les escoles. Obrim les escoles per educar, per formar. Obrim les escoles pels alumnes. I això és fonamental. I obrim les escoles perquè som un servei públic. I obrim les escoles perquè tenim mestres, professorat, personal d'atenció educativa, personal d'administració i serveis que conformen aquest servei públic i que fan i faran aquest esforç de garantir el dret a l'educació, a la formació del nostre alumnat en una situació que, no és la normal. En una situació que no és la que estàvem acostumats, en una situació que no és la que sabíem com afrontar. En una situació, fins i tot, que avui no és tal com la preveiem fa 15 dies. Per això, a més a més, aquest mesos de juliol i agost, que han estat de treball intensos entre els dos departaments, jo els vull recordar que el 3 de juliol Educació i Salut publicàvem el pla d'actuació per al curs 2020-2021 i que el 13 d'agost Educació i Salut publicàvem el document de gestió de casos Covid. Sempre hem dit que aquest treball conjunt no s'aturava i que sempre avançaríem amb noves propostes, amb nous criteris, amb noves actuacions en funció de l'evolució de l'epidèmia. I això és el que hem fet avui, a govern, debatre a proposta d'Educació i Salut uns nous elements de concreció, però això és el que farem a partir de demà
de manera continuada un altre cop. I no serà l'última vegada que els convoquem per explicar-los alguna cosa. Però en tot cas, insisteixo, amb la voluntat de tenir les escoles obertes, amb la voluntat de tenir les escoles segures, amb la voluntat que les escoles esdevinguin el segon nucli familiar del nostre alumnat, amb la voluntat que les escoles siguin la garantia del dret a l'educació, hem preparat Salut i Educació de fa mesos totes aquestes condicions. I els vull recordar, condicions que alteraran el que era normal a l'escola, a l'entrada i sortida dels centres educatius, esgraonada, en grups, sense aglomeracions. Les sortides al pati, esgraonades, en grups, sense aglomeracions. Centrar l'eina educativa, centrar el procés d'aprenentatge en grups estables. L'estanquibilitat dels quals ens ha de garantir actuacions immediates en casos de sospita. Grups estables, que són, per damunt de tot, grups educatius, grups de formació, grups estables que depèn del centre, poden tenir una característica o una altra, que poden ser internivells, que poden ser per àmbit, que poden ser grupals. Que per això cada centre ha estat el juliol preparant el seu propi pla. Un pla de centre que ara, com a començament de setembre, ha de ser debatut i validat pel Consell Escolar de cada centre. Perquè aquí s'hi sumen criteris generals amb decisions de centre. Aquí s'hi sumen normes i recomanacions de compliment obligat amb decisions educatives pròpies lligades al projecte educatiu de cada centre. Perquè el curs 2020-2021 és un curs on hem de prioritzar els aprenentatges clau, on hem de saber remarcar quins són aquells aprenentatges clau. El curs 2020-2021 és un curs on hem de tenir un enfocament més globalitzat del currículum. El curs 2020-2021 és un curs on hem de treballar encara més la personalització dels aprenentatges, on hem de tenir una atenció inclusiva de tot l'alumnat, on hem d'aprofundir les competències digitals amb l'aprenentatge autònom, on el treball de l'acció tutorial serà més important que mai. Ho és per la importància de l'acció tutorial de com ens arribaran els alumnes des del 12 de març fins avui, però és també pel que es trobarem en la societat a partir del 14 de setembre. El curs 2021 és un curs on la gestió de les emocions serà també clau i on també serà molt important que l'escola esdevingui l'eina fonamental de conscienciació de la responsabilitat social. Per tot això, per tot el que ja comentàvem, no obrim les escoles, perquè no podem fer res més que obrir-les, perquè tenim el deure d'obrir-les, perquè les hem d'obrir. Aquests dies el president de la Generalitat ho deia, sí o sí? Doncs sí. Doncs sí. I per això, insisteixo, amb els documents que he anat fent, he anat comentant, dient, remarcant sempre que havíem d'actuar amb flexibilització, que havíem d'actuar sempre adaptant-nos a cada moment. En el curs 2020-2021 tenim més personal docent i més personal d'atenció educativa que mai. Tenim un pla d'educació digital amb una aportació pressupostària contundent per consolidar les escoles digitals. Tenim un pla de millora d'oportunitats educatives per treballar amb els alumnes més vulnerables, amb els que han patit més el confinament, per acabar amb la segregació, per treballar per l'equitat.
Per això, insisteixo, són les mesures que avui presentem, per poder fer tot això. Les mesures que avui presentem, la majoria de les quals són estrictament sanitàries, i per tant és millor que les expliqui la consellera de Salut, són, en tot cas, mesures que van sobre quatre temes que estaven damunt la taula i que han pres les decisions després de debatre les diverses possibilitats, perquè tots els temes tenien moltes possibilitats, debatre les diverses possibilitats, debatre com aplicar-les i, a més, analitzar-les a on estem avui, en quina és la situació d'avui. Primer, els grups de convivència estables a infantil, primària, secundària, batxillerat i formació professional, el més reduïts possibles. Això ho hem dit sempre, el més reduïts possibles. I ara encara ho diem més, perquè la situació ens empeny més. Per tant, farem un segon esforç per fer-los més reduïts. Segon, l'ús de la mascareta. Jo ho he dit. Motius pedagògics, millor sense mascareta. Motius sanitaris, amb mascareta. A on estem avui? Els motius sanitaris són claríssimament per damunt dels motius pedagògics en aquest aspecte. Per tant, ús de mascareta a secundària, sempre. Ús de mascareta infantil i primària, quan l'entorn epidèmic ho permetin. Llenguatge senzill, quan ho tinguem en vermell, amb mascareta a les escoles. Quan tinguem, i als instituts. Però ho tinguem en verd, amb mascaretes als instituts i no a les escoles. Qui ens marcarà el semàfor? Doncs setmana a setmana l'evolució. I setmana a setmana el treball conjunt que fem. El control de símptomes, que és la gestió dels casos Covid que vam presentar fa uns dies i que té un primer element no únic de control de símptomes, que és la presa de temperatura. No és l'únic element de control de símptoma, però és el primer o és el més evident. Jo ho deia avui a govern, ja sé que a govern no puc explicar què s'ha dit, però que era una cosa a peu de pàgina, crec que estic autoritzat. Ens prenen la temperatura per entrar al Palau de la Generalitat. Ens prenen la temperatura per entrar al Parlament. Doncs nosaltres, les escoles, hauran cadascuna d'elles i cada institut determinar com prendre la temperatura a l'alumnat. Són alumnes que van des dels 0 fins als 20 anys. En centres que o són molt grans o són molt petits. Per tant, cada centre haurà d'establir la seva estratègia. I finalment, aquest cribatge poblacional que ahir es presentava de 500.000 persones de la comunitat educativa. N'hem parlat molt amb Salut. Ho hem estat debatent molt. Maneres diverses de fer-ho. Com fer-ho? No és fàcil. El nostre col·lectiu és un col·lectiu molt gran. En nombre de persones, molt gran en extensió territorial, molt gran en llocs de treball. I ho havíem de fer-ho bé, en sentit, i aquí sí que, diguem-ne, Salut ha pres el motor de la proposta, crec que és una proposta bona. Insisteixo, i aquí m'aturo, mesures molt importants, mesures molt efectives, mesures, si vostès volen, que donen grans titulars, també, però mesures que estan fetes per garantir la seguretat, per donar confiança a les famílies, al professorat, al personal de serveis, a l'alumnat, per fer el que hem de fer. Si em permeten, el llenguatge tradicional és fer classe, treballar amb l'alumne, acompanyar l'alumnat, ajudar-los en el procés d'aprenentatge. Però això és el que hem de fer. I això és fonamental. I això és clau. I això ens permet assegurar-nos un futur com a societat, també. I com els deia, avui són aquestes quatre mesures
N'hi haurà més en funció com evolucioni l'epidèmia, en funció com evolucionin també les necessitats educatives. En tot cas, consellera. Molt bé, doncs moltes gràcies, conseller. Doncs com bé ha explicat el conseller d'Educació, doncs fa moltes setmanes, mesos, que estem treballant conjuntament Educació-Salut per tenir aquella proposta que necessita la societat i en tots els àmbits. En primer lloc, es va poder presentar el pla d'actuació que, com molts altres àmbits de la societat, va anar al Procicat i, per tant, estableix molt clarament dins l'àmbit del sector educatiu i d'acord, no, amb l'aval i amb l'assessorament també de Salut Pública, aquelles mesures adients per poder fer i poder tenir les escoles obertes amb la màxima seguretat, poder reprendre l'activitat pedagògica que molt bé ha explicat el conseller d'Educació. No només això, sinó que evidentment havíem d'establir, aprofitant que les escoles són un àmbit adient en, en la nostra societat i també en aquest control de l'epidèmia, i per tant això ho hem de dir claríssimament, nosaltres des de Salut ens aprofitem d'aquesta eina que és l'escola des de fa molts anys. Ens aprofitem per lo que és l'educació sanitària, ens aprofitem doncs, per ensenyar els bons hàbits alimentaris, els bons hàbits d'higiene, i en aquest cas també l'escola creiem que és una eina imprescindible que ens ha d'ajudar i que hem de també acompanyar. Per tant, és un anar i venir. Ens ha d'ajudar, nosaltres hem d'acompanyar. I en aquest sentit vam fer també el programa específic de la gestió de casos Covid a les escoles, aprofitant que és un sistema absolutament estructurat, amb aquest 1,6 milions d'alumnes que té el sistema educatiu i, per tant, és una bona part de la nostra societat que tenim en uns espais doncs, que sabem qui hi ha, que són controlats i que, per tant, en són de molt bona gestió i de molt fàcil fer un circuit ja preestablerts. Vam presentar també aquests inicis del mes d'agost aquest protocol de gestió de casos Covid a les escoles, que ara, última setmana d'agost, primeres de setembre, tothom pot conèixer, tothom ha de saber, els centres educatius, amb els seus centres de referència d'atenció primària, què han de fer, què és el que passa quan hi hagi doncs, aquests casos positius a les escoles. D'haver-n'hi, n'hi haurà. No perquè les escoles siguin especials, sinó perquè n'hi ha a la societat, n'hi ha a la comunitat, perquè tenim transmissió del virus, perquè l'epidèmia és aquí i l'epidèmia no ha marxat, però sabem com gestionar-los, ho tenim ben treballat i a més ho tenim treballat no només amb la feina que hem hagut de fer incansable durant totes aquestes setmanes i mesos per dissenyar tots aquests circuits, que no es deixin res, que estiguin amb la màxima seguretat, que incorporin també doncs, aquest acompanyament d'uns i altres, sinó que també ho acabi sabent absolutament tot el personal del sistema educatiu, les famílies, i tothom pugui veure claríssimament doncs, que en aquella gestió dels casos nosaltres tenim clarament identificat el que hem de fer i el circuit per on hem de passar. A més, hem pogut posar aquestes mesures addicionals en un context d'epidèmia que estem i en un context de situació epidemiològica que tenim. I, per tant, aquestes mesures addicionals les encetarem ja des del primer dia amb aquest ús de la mascareta obligatori a partir de secundària, secundària, batxillerat, formació professional, centres d'adults i en el que és atenció primària, em surt ara aquí el llenguatge, sinó la primària en educació, doncs a partir d'aquests 6 anys que es recomana en general l'ús de mascareta, doncs mentre es mantinguin dins el grup d'estable, ho mantenim així, a no ser que la situació epidemiològica d'aquell territori en concret doncs recomani en aquest cas també l'ús obligatori per un temps determinat. És molt important. Vam establir nosaltres, com han fet a molts altres països, aquest sentit del grup de convivència estable, aquest sentit de grup estable d'alumnes i mestre. I això és molt important, no només és de nens i nenes, no només és d'adolescents, no només és dels alumnes, sinó alumnes i mestre. Un sistema compacte perquè és el mateix
que estem recomanant a la societat en general, que tot allò que puguem ho fem en grups estables, ho fem en allò que anomenem en alguns llocs aquestes bombolles de convivència. I tot això ens dona un marc de seguretat, un marc molt adient per poder gestionar bé tota la casuística que pugui anar sortint, que és molta, que tindrem des del primer dia gairebé segur i que, per tant, l'haurem de gestionar des de cada centre educatiu, amb la primària, amb els serveis de vigilància epidemiològica territorials i, evidentment, utilitzant totes les eines que tenim al nostre abast. Aquí afegim també, a més doncs, d'aquesta mesura addicional de les mascaretes, aquest control de símptomes. Jo m'atreveixo a dir que el control de símptomes és clau en la gestió de l'epidèmia. Sempre estem dient a tot arreu que ens hem d'autovigilar els nostres símptomes. Quan estem parlant de nens i nenes, aquí hi ha d'haver, evidentment, una supervisió i, per tant, una responsabilitat també de les famílies en el control d'aquests símptomes i dels alumnes pròpiament quan són també ja majors de 18 anys, doncs evidentment ja tenen la potestat per fer-ho. Però en aquest sentit també es comprometen les famílies a no portar l'infant o adolescent al centre educatiu en cas que presenti sintomatologia compatible amb Covid o l'hagi presentat en els darrers 14 dies i a comunicar-ho al centre si és això el necessari. Això és el que vam establir, això és el que surt al protocol, això és el que té una importància cabdal. Que tots i totes actuem en la nostra vida quotidiana, que si tenim simptomatologia, que si la tenen també els nostres fills, no s'ha d'anar a treballar com no s'ha d'anar a l'escola i, evidentment, doncs, tenim el sistema de salut de Catalunya doncs, en aquesta porta oberta i, evidentment, ens hi hem de posar en contacte per poder gestionar i per poder traçar i per poder, evidentment, també discriminar si és un cas de Covid o no, perquè de casuístiques n'hi ha moltíssimes i també se les troba l'escola constantment cada any. I afegim aquest control de símptomes addicional, que és la presa de temperatures, però no vull deixar de dir que el control de símptomes en general, els símptomes que ja hem explicat sempre, no només la febre, sinó el malestar, la tos, tot allò que tenim, també tenim l'aplicació Stop Covid-19 que especifica els símptomes, que els podem reportar, tot això són eines que hem anat posant a disposició des de l'inici de la pandèmia perquè les puguem utilitzar com a societat i també en l'àmbit que pertoca i en l'àmbit escolar. A més, afegim una mesura addicional nova treballada entre el Departament de Salut i el Departament d'Educació pel proper curs escolar, que té unes característiques, evidentment, excepcionals, extraordinàries. Conseqüència del curs anterior, d'haver hagut d'interrompre no, en aquell mes de març doncs, l'activitat lectiva i, a més, que suposava en aquell cas un tancament d'escoles, cosa que ara no farem en cap cas, també per l'evolució actual de la pandèmia, per les característiques de socialització que tenen les escoles i per la necessitat de no interrompre doncs, aquesta formació dels milers i milers d'estudiants de Catalunya. Actualment a Catalunya tenim una taxa de contagis al voltant d'uns 87 casos confirmats per 100.000 habitants, amb una mitjana d'edat al voltant de 38 anys i, per tant, la casuística de la pandèmia, de l'epidèmia, ens ha anat canviant no, amb el temps. No estem igual avui del que estàvem, però estem molt amatents en aquestes taxes que són altes. I, per tant, torno a fer aquesta crida important. El millor per poder fer una bona gestió no només de les escoles, sinó de la societat, però, evidentment, també les escoles que formen part de la nostra societat, és entrar en aquest 14 de setembre, que marca l'inici general escolar, en les millors condicions possibles. I això depèn del que fem des d'avui. Avui, demà, demà passat, i no del que fem respecte només a les escoles, sinó del que fem en general tota la societat. Tota la societat. Per tant, en aquesta estratègia, que és d'implicar-nos tots i totes, una estratègia de tota la societat en conjunt, que evidentment doncs, també acabarà
de retruc tenint la seva mirada a l'escola. Tot allò que ens passi a la societat també tindrà la seva mirada a l'escola, i tenint l'escola com a referent comunitari, establim una estratègia poblacional massiva a partir dels centres educatius, utilitzant l'escola, acostant els cribratges a la comunitat a través de l'escola. Amb aquesta previsió de 500.000 proves en aquests 2 mesos, quan hagi iniciat el curs escolar. En dues diferències, en dues etapes diferents, del 15 de setembre al 9 d'octubre, preveiem poder fer 8.000 PCRs al dia. Això forma part, no, d'aquests testos, aquestes proves que tenim, la capacitat diagnòstica que tenim instal·lada és suficient per poder-ho absorbir, i aquí hi ha una part d'organització àmplia, brutal, m'atreveixo a dir, per poder aconseguir fer totes aquestes proves. Per tant, un esforç màxim, no només del Departament de Salut, sinó de coordinació, salut i educació, per fer-ho possible, passant també a partir d'aquesta data d'octubre a poder fer 20.000 proves al dia gràcies a una metodologia pooling que ens permeti, doncs, fer-ne moltes més, i durant aquest temps de 2 mesos. No és una cosa puntual, no? Iniciem en aquests 2 mesos i iniciem, evidentment, triant a quins llocs, no, poblacionalment ens interessen, no per característiques de l'escola, per característiques poblacionals, per criteris epidemiològics, evidentment, que inclouen també, doncs, tots els criteris socioeconòmics que envolten l'escola, territorials, no, per veure amb aquesta equitat territorial com es comporta també l'epidèmia, i sobretot en aquells llocs de més incidència on ja fem, ja planifiquem aquests cribratges a la població, cribratges per barris, cribratges per municipis, cribratges a vegades per trossos de carrers i per blocs específics, doncs utilitzant l'escola, podent cercar aquests asimptomàtics també a l'escola, inclourà, doncs, el personal de l'escola, personal docent, personal d'administració i serveis, també de tots els serveis que té l'escola, auxiliars, també alumnes, però també, evidentment, amb tot allò que trobem, inclou les famílies, inclou la comunitat. Per tant, això crec que és molt important. És dirigit no només a la comunitat educativa, però utilitzant la comunitat educativa i acabant fent les proves allà on triem, estem cribant a tota una comunitat. Això s'ha de fer amb una organització molt potent, molt forta. Evidentment, l'atenció primària coordina, els serveis de vigilància epidemiològica territorials porten el pes, no, de l'estratègia i de saber a on i decidir i prendre les decisions, compartir-les i treballar-ho conjuntament, però evidentment hi ha d'haver una estructura ad hoc per poder fer això, donat que la potència és molt gran. Ho farem amb equips mòbils d'unes 8 persones, 4 persones de gestió i serveis i 4 persones que realitzaran pròpiament dit, doncs, el que és la prova, i es constituiran grups mixtes entre ensenyament, educació i salut, amb 5 experts de cada un dels àmbits per supervisar tot el projecte, per anar seguint tot el projecte. L'operativa es portarà a terme amb la coordinació amb les delegacions territorials de salut i d'educació. Aquesta coordinació és absolutament imprescindible, i tot lligat amb aquesta persona referent de l'atenció primària que tenim a cada centre educatiu. És a dir, que cada centre educatiu sap quina és la seva persona referent d'aquests equips d'atenció primària. A més d'això, que és un esforç ingent, és una aposta claríssima per dir que l'escola forma part capdalt, essencial, de la nostra societat i també, evidentment, d'aquesta gestió de l'epidèmia. Evidentment, també estem mantenint una estratègia que és potser més pausada, donat l'àmbit que és l'àmbit de recerques, que són tots els estudis de la Covid que es refereixen en aquestes edats escolars, edats majoritàriament pediàtriques. El pla de monitoratge i avaluació de la Covid, que té com a objectiu dinamitzar els esforços globals, no, de tota la recerca que s'està duent al nostre país respecte al SARS-CoV-2, mitjançant aquests projectes de recerca aplicada i operativa. Mitjançant això, la Direcció General de Recerca, la Secretaria de Salut Pública, la Unitat de Seguiment de la Covid-19 a Catalunya i amb la coordinació tècnica
del CEISCAT, que és el nostre centre d'estudis d'epidemiologia, que inicialment doncs, ha estat molts anys i té una experiència brutal de més de 25 anys treballant en l'àmbit del VIH-SIDA, doncs es treballa aquest pla col·laboratiu, que s'explicarà en detall també els propers dies, utilitzant doncs, unes poblacions sentinella més, que li diem les escoles sentinella. Nosaltres estem ara, dins l'àmbit de recerca, mirant aquestes poblacions sentinella des dels centres d'atenció primària, que tenim ja sempre amb la grip, també a partir de donants de sang, a partir de pacients de VIH, doncs dissenyem també un projecte d'escola sentinella amb l'objectiu d'optimitzar els protocols d'actuació, les intervencions preventives i la planificació sanitària. A més coneixement, millor planificació, a més coneixement, doncs les intervencions seran molt més acurades. El propòsit no només és monitoritzar la infecció a l'entorn escolar, no, sinó també tenir respostes que mitjançant aquestes respostes podem planificar i podem aplicar de forma que siguin útils en les polítiques sanitàries i escolars del govern de Catalunya. Això se suma als treballs, no? I és un projecte col·laboratiu. Tenim aquesta coordinació del CEISCAT, participa IS Global, però també tenim tots els estudis que s'estan donant des de l'Hospital Vall d'Hebron, l'Hospital Sant Joan de Déu, que tenen com a marc poder augmentar el coneixement sobre contagiositat i sobre transmissibilitat del virus. Això ens serà molt important per dissenyar les millors polítiques. Per tant, aquestes escoles sentinella, entre 50 i 100 centres educatius de tot el país que se seleccionaran per criteris també territorials, epidemiològics, socioeconòmics, funcionals, doncs ens permetran portar un estudi a llarg termini, una monitorització al llarg de tot el curs escolar 2020-2021. Per dir-ho clarament i per resumir, estem construint l'evidència científica i la construïm des d'aquí. La construïm col·laborant, educació, salut, la construïm amb els magnífics professionals també que tenim doncs, en la nostra recerca, amb aquesta coordinació, intentant fer bé, intentant no tenir diferents coses que no puguem agrupar en una informació, no repetir doncs, els estudis, sinó complementar els estudis per construir aquesta evidència científica. I vull remarcar una altra cosa, un altre aspecte important que tenim. He intentat explicar com l'escola és d'important per les polítiques de salut. Nosaltres sempre parlem de salut en totes les polítiques. Com podem fer salut des de molts àmbits de la societat i en aquest cas l'escola n'és un. L'escola n'és un en educació sanitària, en hàbits, que seran molt importants i voldria remarcar també que el primer pla d'actuació doncs, que es va treballar conjuntament i que es va presentar al Procicat remarcava molt bé aquests hàbits higiènics. Si nosaltres estem dient en general distància, mans, mascaretes, la higiene de mans és cabdal, moltes vegades ens les deixem en les mesures, en els cartells o potser en els discursos, però és essencial, ja remarcava, no?, quina higiene havíem de dur, és a dir, abans a l'arribar, al marxar de l'escola, abans i després dels àpats, abans i després d'anar al lavabo, abans i després de fer activitats, de sortir al pati. Això és molt sovintejat per alumnes i pels docents i pels professionals. És clau, és important poder-ho fer bé i això ho veiem com a evidència també a tot arreu. Doncs dins d'aquesta estratègia de què representa l'escola, dins l'àmbit de salut hi ha una part important. Totes les polítiques de salut pública importants també les podem fer a través de l'escola i una d'elles, que és cabdal, és la vacunació. La vacunació ens va quedar aturada i vam tenir 130.000 alumnes doncs, que van perdre en aquest sentit el que els hi tocaven. Són unes 260.000 dosis de sisè de primària i també d'ESO i per tant reprendrem aquesta vacunació que va quedar penjada a final del curs passat i evidentment doncs, actualitzarem amb les vacunacions que pertoca en aquest curs. És una eina més. Nosaltres hem intentat sempre actuar amb la màxima anticipació. Per això som dels primers llocs on vam fer pla d'actuació de les escoles.
no? I teníem claríssim com és essencial l'escola per un país, també per la salut dels nens i nenes, i així ho vam remarcar. Aquesta anticipació, des de treballar-ho des del mes de maig, que ens va portar el 3 de juliol a poder presentar el pla d'actuació, el 13 d'agost, amb el circuit claríssim, coordinat entre educació i salut de la gestió de casos Covid en els centres educatius. I ara, doncs, no és fins ara, fins a aquest dijous, que el govern espanyol ens cita en unes reunions coordinades educació i salut. Nosaltres sempre hem intentat anticipar-nos i no va en detriment de cap coordinació que puguem arribar a fer, i sempre estem mirant, no?, què fan altres països europeus. Tenim un avantatge que les escoles han començat en alguns països abans que aquí, per tant, sempre estarem mirant i sempre estarem incorporant aquest coneixement, doncs, en aquesta gestió de l'epidèmia. Per tant, nosaltres hi hem sigut, no hem descansat ni descansarem en absolut, perquè els nens i nenes i els joves i les joves del nostre país doncs tinguin això que explicava el conseller Bargalló, aquest essencial pedagògic, no?, que és tan important per ells i elles, i fet doncs amb la màxima seguretat en una gestió d'una epidèmia que és complexa, que ens sortiran moltes coses, que hi ha molta casuística, que ens adaptem al territori, que no tot arreu és igual, i que per tant ens marca una flexibilitat de gestió de cada centre, no?, que s'ha fet els seus plans, que els va fer el juliol, que la primera setmana de setembre tenen els plans definitius de cada territori, de com ens coordinem amb salut, amb la capacitat que tenim, i això és cabdal. Ho posem a disposició de tot el país, perquè evidentment estem en aquestes circumstàncies no volgudes per ningú a nivell mundial, però nosaltres hi som a totes per poder-les gestionar bé i per poder-les portar bé. El que demanem és aquest esforç addicional a tota la societat. Intentem començar el 14 de setembre amb les millors condicions possibles. Fem tot allò necessari, rebaixem l'activitat social, procurem, vigilem, siguem molt conscients, mantinguem aquesta distància mans-mascareta en tots els àmbits de la nostra vida. Doncs serà cabdal per començar el 14 de setembre en les millors condicions possibles. Explicat tot això, a disposició de preguntes, evidentment, i per tant, aquí estem. Sí, a les cabines de ràdio, en directe per Catalunya Informació, us volíem demanar. Hem escoltat una mica l'exposició tant del conseller Bargalló com de la consellera Vergés, però amb mesures concretes de cara a l'inici de curs, és a dir, suposo que ja heu dit que anireu fent reunions i que en funció de l'evolució de la pandèmia i de la situació a Catalunya aniríem variant les mesures que es puguin decidir. Però, per exemple, sí que ahir ja vam concretar que la ràtio primària seria com a màxim de 20. No sé si també heu fet debat sobre les ràtios a ensenyaments més superiors, per exemple, també si s'ha debatut com es podria organitzar la qüestió del menjador als centres escolars, que també preocupa molt als centres, o el tema de les activitats extraescolars, perquè els nois i noies poden estar en un grup bombolla, grup classe tancat de convivència, però a l'hora de fer un extraescolar, això com s'organitza? Perquè, clar, diferents nens triaran i nenes triaran diferents opcions. El tema de les també extraescolars, com anirà? Com definireu cadascun dels grups bombolla? I, bueno, una mica més de concreció del que hem tingut fins ara. Gràcies. Sí, gràcies. Aquests són aspectes que hem explicat diverses vegades i els hem explicat de manera reiterada, però entenem perfectament que són aspectes que preocupen i que per tant cal segurament insistir una vegada rere l'altra. Primer, el més important dels grups estables de convivència és justament la seva definició i el seu manteniment. Més enllà del nombre d'alumnes que formin part d'aquest grup estable i més enllà del nombre de, com deia la consellera Vergés, també del nombre de mestres o de professors que formin part d'aquest grup. Això és el més important. De fet, a Europa hi ha dues tendències a l'hora d'obrir les escoles. Hi ha hagut dues tendències, que es basa en els grups estables, que es basa en el nombre d'alumnes.
L'experiència que podem analitzar a hores d'ara, i vostès saben que les dades són canviants, però la que podem analitzar a hores d'ara és que ha estat més efectiva la tornada a través de grups estables que la tornada a través de la concepció del número d'alumnes. Això per un cantó. Per tant, tota l'activitat del centre lectiva va al voltant del grup estable. El pas que hem fet avui és que aquest grup estable, que havíem dit que per motius pedagògics, quan actuava i estava sol, no calia tenir mascaretes, hem decidit que per motius pandèmics, doncs sí, caldrà que tinguin mascaretes. Aquest grup estable, quan estigui en contacte amb d'altres grups estables, haurà de mantenir distància. Haurà de mantenir distància. Quan tindrà contacte amb altres grups estables? A l'entrar i sortir. Primera mesura presa ja fa setmanes i que els centres ens han hagut de treballar. Les entrades i les sortides seran espaiades i esgraonades respecte al que era tradicional. I això afecta mobilitat urbana. I això ho hem treballat amb els ajuntaments, perquè en algun cas s'afecta que horaris de línia d'autobús, en altres casos afecta horaris de tancament parcial de la via urbana, en d'altres casos afecta horaris de vigilància de patrulles o de serveis policials de protecció civil. Això ho hem anat treballant escola per escola i municipi per municipi. On més es poden trobar els grups estables? Al pati. De la mateixa manera, el pati que ara s'utilitzava tota la vegada i hi havia una hora del pati, doncs enguany, en la majoria d'escoles que tenen patis, diguem-ne, d'extensió normal, haurà d'haver-hi més d'una hora del pati. Però quan se trobin grups estables diferents en el pati, distància. On més es poden trobar? Al menjador. També, els grups estables poden menjar sense distància, però d'un grup estable a un altre grup estable hi ha d'haver-hi distància. I en el menjador, a més a més, hi ha d'haver-hi altres mesures. Hi havia usos col·lectius d'aigua, usos col·lectius de panera, usos col·lectius d'oli, de vinagre, doncs ara aquests usos col·lectius s'hauran de modificar. S'hauran de modificar. Però ja hi ha uns criteris que ho especifiquen i ja hem treballat amb les empreses, amb les AMPAs, aquests criteris. On més es poden trobar grups estables diferents? A les extraescolars, evidentment. Doncs distància. Dos distància. Dos distància. Igual. La distància que tindran els nostres alumnes quan facin activitats esportives en el club de futbol del seu poble. La distància que hauran de tenir els nostres alumnes quan facin activitats a escola de música. Per tant, aquesta distància és clau. Aquesta distància i mascareta, evidentment. Jo la mascareta ja no la vaig posar en cada exemple perquè la mascareta és sempre. Distància i mascareta. I neteja. Ho deia la consellera i jo vull incidir-hi perquè potser a vegades incidim poc. Potser a vegades incidim poc. És a dir, neteja. Neteja de mans. Els nostres alumnes i els nostres professors s'hauran de netejar molt les mans. Tenim estudis que ho diuen clarament. Més neteja de mans, menys incidència. Ventilació. Ventilació. Activitats lectives, com més a l'aire lliure, millor. Ventilació després de cada activitat lectiva, sempre. Per explicar-ho senzill, si una classe durava una hora, doncs ara potser haurà de durar 55 minuts, perquè 5 minuts s'hauran de dedicar a ventilar la classe i a fer la neteja d'aquells elements que s'hagin de netejar. I si fan falta 10 minuts, 10 minuts. Però ventilació... neteja.
En els centres hi haurà personal de neteja de dia també, que normalment el personal de neteja extern entrava només de tarda, vespre, nit, doncs també hi ha de dia, perquè els nostres alumnes hauran de netejar els seus estris, l'ordinador que han fet servir, evidentment. Però hi ha elements com els serveis que hauran d'haver neteja professionalitzada i especialitzada. Doncs neteja. Per tant, distància, mascareta, moviments esgraonats en el centre, ventilació, neteges personals, neteges específiques, mesures higièniques dràstiques, algunes de les quals hauran vingut per quedar-se, a més a més. És a dir, algunes són epidèmiques, la mascareta, d'altres hauran vingut per quedar-se. I segurament que entrades esgraonades són millors que entrades massificades, també en període de grip normal. També en període de grip normal, segurament. I per tant, algunes han vingut per quedar-se. Però aquestes són les mesures. I els grups, com vostè deia, sempre els més reduïts que puguem, en funció de moltes característiques. Hi ha moltes característiques, hi ha moltíssimes característiques. L'escola rural, en la qual habitualment no s'hi pensa, però existeix i té unes característiques. Jo li puc donar una dada. Quina és la ràtio a Catalunya? És a dir, quina és la ràtio a Catalunya, a la infantil i privada, d'alumnes respecte a mestres? Tenim un mestre per cada 16 alumnes. Tenim un mestre per cada 16 alumnes a Catalunya. Són dades molt millors que d'altres, que a d'altres països, eh? I dades pitjors que d'altres, eh? Però vull dir, són... El context, el territori, l'organització, el tipus d'ensenyament, la formulació, el tipus d'edifici, acaba indicant aquest paràmetre que ahir vam expressar de 20 com a paràmetre marc de regla general a infantil i primària, amb secundària, batxillerat i FP, intervenen optatives, especialitats, tallers, que ja, diguem-ne, marquen que la diversitat és més gran. Però els insisteixo, els centres tenen els documents, hem insistit, hi haurà formació a les direccions dels centres pels casos, actuació en casos Covid, anirem insistint, farem canals de comunicació per a famílies, canals de comunicació per a centre, anirem insistint en aquestes mesures que garanteixen que es pugui treballar a l'escola, que garanteixen que els nostres excel·lents professionals puguin exercir la seva feina, que els nostres excel·lents mestres i professors i professores puguin estar amb els seus alumnes amb mascareta, però treballar-hi, amb distància si no foren part del grup estable, però sent un puntal pel seu procés d'aprenentatge. I les extraescolars es podran fer? Clar que es podran fer, amb mesures. Amb mesures. Els extraescolars no són grups estables de convivència, però seran amb les mesures que ja estan aprovades per qualsevol activitat. Sí, aquí a les cabines de ràdio encara. Dues preguntes pel conseller. Avui ha parlat de grups reduïts, el més reduïts possibles. Fa un moment també ha apuntat aquests menys de 20 alumnes per aula. Ahir el president sí que parlava més contundentment d'aquests menys de 20 alumnes. No sé si pot concretar una mica com seran aquestes ràdios, bàsicament perquè, o si és la primera opció, si s'adaptaran a les possibilitats de cada centre, pel que fa als professors, per exemple, o si seran obligatòriament aquests menys de 20 alumnes per aula, més que res perquè això obligaria molts centres a duplicar línies. I això em lliga una segona pregunta, si al final es redueix aquestes ràdios a menys de 20 alumnes, si es preveu un increment de docents als centres per assumir aquestes ràtios. Gràcies. Jo crec que segurament, si li llegeixo el document que hem presentat a govern i que s'ha debatut a govern i, per tant, diguem-ne, no s'ha aprovat perquè és un document que no té aprovació, però s'ha debatut a govern i s'ha assumit per govern, diu, en relació als grups de convivència estables,
els grups en el segon cicle d'educació infantil i a primària no seran superiors als 20 alumnes amb caràcter general i a secundària es reduiran sempre que sigui possible. En qualsevol cas, primària, secundària, quan no sigui possible reduir els grups, entès això com a excepcionalitat i d'acord amb el pla propi de cada centre, s'arbitraran altres mesures preventives i de seguretat. I per tant, com vostè deia, és evident que hi ha casos que per tenir la garantia d'aquest nombre d'alumnes per grup de convivència estable s'hauran d'acabar de fer actuacions diferents. En el curs passat, abans dels 8.000 nou professionals que ja tenim en el sistema a partir de setembre, hi havia més d'un 60% de grups a Catalunya d'infantil i primària pública en menys de 20 alumnes. I per tant, ja venim d'un historial on el 20 o menys de 20 ja era majoritari en el sistema. Ara tenim aquests 8.000 professionals que s'afegiran l'1 de setembre, dels quals 4.000 són docents, que han servit per rebaixar les ràtios més altes. A la majoria de centres, la direcció ha tornat aquesta setmana per acabar d'analitzar els recursos que se li han anunciat amb el final de la matrícula. I ara estem en condicions aquesta setmana d'acabar de quadrar tota aquesta feina per saber en quins llocs tenim unes ràtios excessives que hem d'actuar. Com? Doncs com vostè deia, amb algun tipus de nova contractació, evidentment, com vostè deia, amb algun tipus de reorganització, evidentment, perquè és evident, si un col·legi d'una línia té 23 alumnes primer de primària, hi ha moltes solucions. La que és segurament la primera que et surt és un grup de 12 i un grup d'11. Això és doblar el professorat. No és pedagògicament segurament tan molt la millor solució, és complicar-se en la recerca d'espais, però hi ha, per exemple, també la solució que el centre pot optar de treballar per àmbits, hi ha també la solució que el centre pot adoptar de fer l'agrupació de 20 en 20, no estrictament de curs en curs, sinó de nivell en nivell. Hi ha moltes opcions que els centres poden adoptar i que, en tot cas, que els centres hauran de tenir, evidentment, més capacitat de recursos, però també aquesta capacitat de reorganització. I insisteixo, també, si un centre ens demostra o és evident que pel seu treball no pot mantenir la línia estricta de 20 en aquesta fórmula extraordinària, és probable. I en escoles rurals s'haurà d'optar per altres fórmules, és evident. I també estem parlant de les escoles d'educació especial que tenen altres fórmules. I estem parlant, evidentment, d'escoles d'adults que també tenen altres fórmules. Per tant, el text que els he llegit ho enmarca en general, i a partir d'aquí és el treball que estan fent les direccions dels centres, el treball que estan fent la inspecció per garantir que sempre siguin el més reduïts possible, però mantinguin el seu caràcter d'estancabilitat de grup de convivència estable i mantinguin el seu caràcter de màxima qualitat possible pedagògica. Només un aclariment, si això s'aplicarà igual o gestionarà igual en escoles públiques i concertades, només aquest aclariment. Aquest és un criteri genèric. Per a privades, per a concertades i per a públiques, que surten de situacions diferents. Per tant, també s'hauran de treballar. Em sap perfectament que l'escola privada no concertada no rep cap diner públic. I ha patit problemes econòmics durant el confinament.
I, per tant, se'ls ha d'oferir un tipus de possibilitat de solució que no és necessàriament, segurament, l'estricte. Però insisteixo, en la pública, que és on tenim la millor ràtio, en la pública, que és on tenim la millor ràtio, la ràtio genèrica és 2:16. I recordo que la pública és on tenim la millor ràtio. Per motius diversos, des de la nostra extensió en el territori i la nostra no extensió només en grans nuclis urbans. Pel que fa a l'infantil, aquí. Pel que fa a infantil, suposo que els grups van igual, l'ús de la mascareta en principi no cal, a no ser que el semàfor estigui en vermell, com dèieu abans. Per sota de 6 no hi ha ús de mascareta. No. Mira el doctor Simón perquè la pota, però per sota de 6 no hi ha ús de mascareta. I el nombre d'alumnes per classe es manté també amb aquests grups estables i com a màxim 20, amb les mesures excepcionals donat el cas? Sí, però també la realitat és que normalment els grups són inferiors. Una de les preguntes que ens fèiem també era, ja deu que els centres estan una mica al cas i cadascú està treballant el seu aspecte particular. S'havia parlat de que els centres que no tinguin espai per poder fer aquests grups estables més reduïts, perquè no hi ha altres aules, no hi ha altres dependències de les escoles o els instituts que ho puguin fer, potser podrien fer servir espais que fossin doncs, del barri o del municipi, etc. Es té estudiat això, quins municipis, com es repartiran? Perquè, clar, aquests recursos també poden ser limitats i pot haver més escoles que el puguin utilitzar. Abans de que acabés el mes de juliol, amb la inspecció educativa i les direccions de centres havien treballat les necessitats d'espai de centre en funció que els grups fossin d'un número, d'un altre número, d'un altre número. O que en lloc de grups acabés, perquè l'OMS ens ho digués, i fent metres de distància, que també era una altra possibilitat en un moment, recordaran que eren els metres de distància, i amb els ajuntaments vam estar localitzant espais. I per tant tenim els espais necessaris de cada escola, si fan falta, localitzats. Els espais a fora tenen alguns problemes. El primer problema, lògic, és que la majoria de direccions de centres prefereixen moure's en l'espai que coneixen. I això és lògic. La majoria de centres prefereixen estar-se a casa. I per tant prefereixen reutilitzar espais o remoure espais. El segon problema és, i aquí ara jo anava a utilitzar la paraula mobilitat, però no l'he d'utilitzar, perquè mobilitat vol dir en la pandèmia una altra cosa, aquells trasllats obligats del centre a l'espai extern, de professorat, que ens compliquen coses. I després, en tercer lloc, els espais externs solen no tenir pati, i clar, tampoc podem tenir, per la seva, diguem-ne, bon treball educatiu i emocional, els alumnes 5 hores en un espai sense poder sortir al pati. I després, també, molts d'aquests espais alternatius externs no serien d'ús únic per a nosaltres. Serien d'ús únic per a nosaltres en horari lectiu, però per a altres usos en horari no lectiu. Tant hi ha una sèrie de complicacions que fan que la solució espai extern estigui damunt la taula, però no sigui la primera. Perquè els centres prefereixen no moure's al centre, perquè hi ha trasllats complicats, perquè no hi ha pati, perquè per tant no hi ha un espai lúdic associat a l'espai lectiu i perquè, a més, no són espais d'ús només lectiu i, per tant, amb qüestions de neteja i desinfecció més complexes. I això fa que no siguin els millors espais, però els tenim en tots els casos de totes les escoles, de tots els municipis, analitzats quins podrien fer falta i en quin lloc estan. Amb els cursos superiors, o a partir de potser la primària, s'està plantejant de fer cursos alternatius presencials o estar de presencial a l'escola i una part digital, a nivell de setmana, de dies, exemples que han vist també per alguns països d'Europa, una part presencial i l'altra des de casa. La nostra previsió és, i ho han dit, infantil i primària sempre presencial. Infantil i primària sempre presencial, per molts motius. El primer, pedagògic.
El segon, emocional. El tercer, de socialització. I el quart, de conciliació de vida laboral i familiar. Però aquests són quatre motius. I el primer és, evidentment, pedagògic. Quatre motius pel qual la presencialitat infantil i primària és essencial. La presencialitat mixta a altres àmbits, especialment a partir de tercer d'ESO, doncs es pot, tots els centres el tenen estudiada per si cal. Tots els centres el tenen, i algun centre ja la té prevista. I algun centre ja la té prevista, en algun cas d'alguna optativa o en algun cas d'algun tipus, en batxillerat o en formació professional, algun centre ja té prevista algun tipus de mixtificació. Conseller, aquí a les cabines de ràdio. Hola, sí, aquí a les cabines de ràdio. A mi m'agradaria saber si els professors a secundària hauran d'assumir altres assignatures diferents a la seva especialitat per reduir entrades i sortides de professors al que és el grup estable. Tornant a les ràtios, m'agradaria saber quina és la xifra de recomanació de ràtio per secundària a l'hora de fer assignatures obligatòries, perquè a les classes de secundària hi ha entre 28 i 30 alumnes, a moltes. I sobre el curs a les universitats, ja sé que no depèn d'educació, però no sé si ens poden donar algun detall de si hi ha algun pla específic també per les universitats. Gràcies. El tema universitats, si hi hagués algun pla específic en via Procicat o si ens ho desconec. Sí, sí, hi ha un pla Procicat per universitats i des d'aquest punt de vista se seguirà el pla Procicat. Bé, i pel que fa a secundària, nosaltres tenim uns documents aprovats que estan pensats i treballats que diuen que en primària fins a 25 i en secundària fins a 30. Altres comunitats de l'Estat tenen documents semblants que potser el van redactar de manera més intel·ligent. I ara crec que van ser més intel·ligents ells que nosaltres. Nosaltres vam dir, a primària els grups estables podran ser fins a 25, tot i que treballarem perquè siguin grups més reduïts, i alguna altra comunitat ha dit el treballarem perquè els grups siguin de 20, tot i que podran arribar fins a 25. I amb nosaltres se'ns va quedar el titular del 25 i l'altra comunitat el titular del 20, quan estàvem dient el mateix. A secundària, els grups de convivència, per tant no parlem d'obligatòries, però els grups de convivència estables poden ser fins a 30. L'any passat, abans de l'aplicació dels nous recursos, ja teníem un 40% dels grups de secundària que estaven per sota dels 24. Ja teníem un 40% dels grups de secundària que estaven sota els 24. Ara estan treballant la inspecció i els instituts amb la concreció dels grups estables de cada institut per saber finalment en quines xifres ens movem i per saber si en algun cas també hem d'actuar. Sí que ja hem actuat en aquells casos que l'evidència ja anava més enllà de 30. Aquests ja hi hem actuat. I aquests sí que ja estan, diguem-ne, suprimits. Ara, els hi torno a dir, ens movem a més amb una estructura molt dinàmica. Dades de matriculació, perquè estàvem treballant fins fa no massa en dades de preinscripció. Ara ja estem treballant en dades de matriculació que no coincideixen necessàriament fil per randa. I a més poden no coincidir per un per amunt o dos per avall, però amb el que estem parlant, un per amunt o dos per avall canvia molt. Per tant, estem treballant amb aquesta voluntat, que és el que avui el govern ha dit, grups més reduïts a tot arreu, hi ha aquest llindar genèric dels 20 a infantil i primària, amb aquelles treballs, aquelles qüestions extraordinàries que calgui. No hi ha llindar ESO, batxillerat, FP, perquè tot és molt més complexa, però sí que la voluntat de reduir els grups i en funció també de l'anàlisi que podem anar fent de la matrícula, que saben que a més FP encara no s'ha acabat. I de fet, en alguns casos encara ni ha començat. Per tant, hem d'anar treballant. Sí, aquí.
Perdona, és que no m'ha respost una pregunta sobre si els professors de secundària hauran d'assumir altres assignatures per evitar tantes entrades i sortides de professors especialitzats al grup estable. Gràcies. Això forma part del pla d'organització de cada centre i de que la seva aplicació és, però pot ser que en instituts passi això. Pot ser. En tot cas, mai seria fora del propi àmbit, que em sembla que és una cosa diferent, l'especialització i l'àmbit, mai seria de fora del propi àmbit i en alguns casos ja forma part del treball globalitzat que fa el centre, que ja es basa en això. Per tant, diguem, no és una qüestió extraordinària a secundària, sinó que molts instituts que fan treball globalitzat o treball per projectes, el professorat ja treballa per àmbits i no per assignatures, i en tot cas que ara els grups de convivència facin augmentar professorat que treballa per àmbit, doncs és una cosa bastant plausible, però que podrem tenir dades més clares quan ens acabin de donar cada centre el seu pla d'organització, supervisat per la inspecció i amb el vistiplau del Consell Escolar respectiu. Sí, aquí per la consellera de Salut. No té a veure estrictament amb qüestions de protocol a les escoles. Li volia fer dues preguntes. La primera és, avui ha sigut la primera reunió del Consell Executiu. Portem setmanes parlant, debatent de si hi havia d'haver eleccions a Catalunya. La meva pregunta per vostè és, primer, si se n'ha parlat i després si Catalunya estaria preparada per organitzar unes eleccions amb la situació sanitària actual. I l'altra pregunta que li volia fer és, ens vam anar, bueno, qui hagi fet vacances, ens vam anar a vacances amb el tema de Ferrovial Obert sobre la taula, sobre el tema de revisar el contracte de rastreig. Volia saber si hi havia alguna novetat al respecte. Molt bé, doncs en primer lloc, evidentment no es parlen les coses del Consell Executiu en obert, no s'ha tractat aquest tema. Nosaltres el que hem dit des de l'etapa de represa és que hauríem d'aprendre a conviure en una situació d'epidèmia. I per tant això vol dir que ho hem de poder fer tot. Avui estem explicant, jo crec, el màxim exponent, no?, del que representa aquest recuperar la vida que dèiem, que és aquell àmbit escolar que va ser el primer que es va tancar en aquell moment, ara ha de ser l'últim. Ara ha de ser l'últim, ara ha de ser l'ordre invers. És a dir, en aquell moment es van tancar les escoles i després les activitats i les fàbriques. Ara, en tot cas, estem tots d'acord, l'evidència, el major coneixement també, i en aquest context de l'epidèmia el que diem és que és absolutament cabdal. Per tant, el que estem dient és totes les activitats i tots els sectors de la nostra societat, i el sistema educatiu ho va fer amb el seu pla, han adaptat tot allò per prendre mesures necessàries en un context d'epidèmia per poder fer allò que necessiten, sigui una activitat econòmica X, sigui doncs haver de generar seguretat en el transport de persones, en qualsevol àmbit de la nostra societat, i això també ha de valdre en qualsevol activitat que s'hagi de fer, que no depèn aquí, evidentment, de mi, però també, evidentment, qualsevol cosa que es faci haurà de ser amb mesures. Respecte al procés de rastreig, nosaltres vam explicar que el rastreig era un procés, que aquí intervenien diferents actors. Ens vam trobar a mitjans de maig, no?, que havíem de fer una actuació ràpida, donat que s'havia decidit fer un desconfinament ja des de mitjans d'abril, passat Setmana Santa, de tot l'àmbit laboral, etc etc. I per tant això ens requeria que el virus tornava a córrer a la societat i que per tant havíem de iniciar aquest procés de rastreig en totes les seves vessants. Hem estat treballant els circuits des de l'inici, necessitàvem un impacte inicial que fos en aquest seguiment d'aquests contactes que el teníem, i en una situació actual, evidentment, doncs hem de mantenir aquests serveis. Com mantenir-lo? Nosaltres els reforços els hem fet tots amb un circuit molt més integrat en el nostre sistema de salut, amb aquests gestors Covid, que en tenim gairebé 1.400,
que estan incorporats a l'atenció primària, que treballen de la mà dels serveis de vigilància epidemiològica, 240 persones més a vigilància epidemiològica, que és on hi ha l'expertesa per poder fer la gestió de brots, en un context on els brots no han desaparegut perquè la transmissió no ha desaparegut. I, per tant, en aquest context i preveient, no, que les setmanes que ens vindran no seran més tranquil·les que les que hem tingut, doncs hem d'anar gestionant tot això. Per tant, el contracte segueix vigent, però el reforç no s'ha fet en base a aquest contracte, sinó que tot el sistema de rastreig s'ha fet en base a integrar-lo millor en el nostre sistema de salut, sobretot treballant de la mà amb atenció primària, també ara amb els hospitals, com es poden incorporar els seus serveis de preventiva, la seva expertesa en tot aquest sistema de rastreig, també és clau important. I davant de denuncis, no, que surten ara d'aquest govern espanyol que han tingut avui, doncs, que posa a disposició 2.000 persones de l'exèrcit per fer rastreig, doncs, escolta, nosaltres les tenim incorporades. Hem dit que incorporaríem tanta gent com sigui possible. No és una qüestió d'allò, sinó d'integrar al màxim els circuits aquí. I em permeto a dir que davant de tot això, la resposta que nosaltres esperem del govern espanyol no és en aquest cas coses que ja depenen de les nostres competències, sinó allò que són les seves competències i que afecten això que estem parlant avui. Nosaltres el que estem dient és avui escoles en una situació d'epidèmia i, per tant, que hi haurà casos, que hi haurà sospites, que hi haurà casos positius, que hauran de quedar-se a casa amb el seu amb aïllament, i els seus contactes, que seran d'aquest grup estable, doncs hauran de quedar-se a casa en quarantena. Com assegurem que les famílies del nostre país, que les famílies poden complir amb aquests aïllaments i les quarantenes, perquè és la base de tallar les cadenes de transmissió? Això és competència de l'Estat. Aquest àmbit laboral de solucionar amb les ITs que corresponen, que ens vam trobar molts problemes per acabar gestionant lo de la Conca d'Òdena amb temps. Aquest àmbit laboral, però també aquest àmbit de permís de conciliació, de cura, en aquest cas d'infants, però pot ser de cura de les persones. Per què? Perquè sabem que sempre acaba impactant al mateix lloc, que és en les famílies. I sempre que acaba impactant en el mateix lloc, que és en les famílies, acaba impactant en les dones, majoritàriament. Aleshores, nosaltres el que demanem és aquesta gestió de les seves competències, que la puguin exercir i la posin, aquesta sí, a disposició, doncs, de les famílies del nostre país. Ja no cal del propi govern, però sí de les famílies del nostre país. Això és el que ens ajudarà en les seves competències a poder gestionar bé aquesta situació d'epidèmia al nostre país. Una última cosa. Ara vostè mateix em parlava del govern espanyol. El president del govern espanyol, Pedro Sánchez, ha anunciat que fa pocs minuts que ofereix a les comunitats a aplicar l'estat d'alarma per territoris. És a dir, no al conjunt, sinó que es pogués fer per comunitats. No sé com ho valora. Bé, doncs anuncien això i que el president de la Generalitat, en aquest cas, seria el competent, hauria d'anar a compareixer en el Congrés, si no vaig errada i no vaig mal informada amb les informacions que han sortit ara mateix, a explicar mesures. Escolti, no, nosaltres sempre ho hem dit, les mesures són per la ciutadania. Quins ha d'entendre són els ciutadans i ciutadanes d'aquest país, les famílies, en aquesta gestió que ens correspon competencialment, majoritàriament, a nosaltres. Nosaltres vam activar el pla d'emergència a principis del mes de març, treballat a finals de febrer per adequar-ho, perquè teníem un pla d'emergència, doncs, molt centrat en el que havia sigut l'experiència de la grip A, i ens semblava que l'havíem d'adequar a l'experiència de malalties transmissibles emergents, desconegudes o conegudes, que ens impactin al nostre país en un context de món globalitzat en el que estem. Vam fer-ho, vam adaptar-ho, vam activar el pla d'emergència, primer en prealerta, després en alerta, i estem ara en aquesta fase d'emergència. Que no és senzill gestionar-ho, que ens trobem en alguns casos, doncs, unes propostes
que es fan des de Salut Pública, amb totes les dades que tenim, amb aquest mirar les tendències, propostes de mesures en algun territori determinat i que ens canvien, per exemple, els aforaments. Nosaltres proposem un 33% i ens el canvia un jutjat al 50%, sense justificació, quan nosaltres enviem tots els informes justificatius de per què demanem aquestes mesures. Sí. Són inconveniències? Sí. És la gestió que ens trobem en aquest moment? Sí. Això, aquestes inconveniències ens han de fer avui demanar un estat d'alarma? No. El conseller Bargalló volia demanar-li una cosa respecte als professors. Abans ha parlat de 8.000 persones que tornarien a, o sigui, entrarien de nou en aquest curs escolar, dels quals 4.000 serien professorat. Això entenc que ho van calcular segons la preinscripció, deia que segons la matrícula hi havia desajustos. Si el nombre de professors directament serà diferent. Quin nombre de professors directament calculeu que hauran de tenir per aquest curs 2021? A veure, són coses diferents. Com que són coses diferents, segurament diguem, millor no barallar-les. Nosaltres vam presentar a començaments de juliol aquesta nova contractació de personal. Jo els dic ara grans xifres perquè és personal molt divers, de perfils professionals molt divers. 8.000 grans xifres, són més de 8.000, les quals més de 4.000 són docents d'aula tradicionals, és a dir, tutors, especialistes, voldrien dir docents d'aula tradicionals, i l'altre, 4.000, hi ha personal d'atenció educativa que està més a l'aula, personal d'administració de serveis que està en el centre i personal diguem-ne de suport a activitats com el menjador. Per tant, és una tipologia diversa, la qual 4.000 són docents a l'estil tradicional del que entenem com docent i 4.000 són personal divers, en el qual també hi ha docents tècnics, que són nous perfils professionals, que encara legalment no... Tant això és la nova contractació per complir estrictament el pla d'obertura de centres, per complir l'inici de l'escola inclusiva, perquè recordareu que enguany és el primer any que s'aplica el decret d'escola inclusiva de manera completa i no tirarem enrere, justament enguany no, és a dir, justament enguany no. Si enguany era el primer any que podíem desplegar el decret d'escola inclusiva, hi ha els motius de sempre per desplegar-lo, i més. Això, diguem-ne, era per l'escola inclusiva i per, que podíem dir, els efectes Covid pel que fa a l'organització de centres en les seves necessitats educatives. Amb això nou que acabem de presentar avui, evidentment que es generen noves necessitats. Aquestes noves necessitats les estem acabant d'analitzar en funció de la matrícula, en funció dels plans propis d'organització de cada centre i jo calculo que si tot acaba tenint el timing que ha de tenir, a la setmana que ve podríem presentar aquestes diguem, noves actuacions pel que fa a recursos. Però, torno a dir, això és molt dinàmic. La Consellera de Salut té una experiència del dinamisme en contractacions des del març fins ara. Nosaltres ara ens hi posem, però això és molt dinàmic. Sí, hola, bona tarda. Diego Sánchez, de La Sexta. Tinc dues preguntes pel conseller i dos més per la consellera. Els demano respostes en castellà. La primera, conseller, és si podem fer una breu relació de les mesures que se presenten avui per a aquest pla d'apertura segura de les escoles. Sí, en funció del pla d'organització del curs escolar 2021 que se presentó a principis de juliol
y que da las directrices básicas de cómo organizar el próximo curso escolar, hoy hemos presentado el Departament de Salut i el Departament d'Educació, l'Autoritat Sanitària i l'Autoritat Educativa de Catalunya, aspectos concretos que vienen a dar más realce y a dar más seguridad a aquello que ya habíamos presentado y aquello con lo que los centros ya están trabajando. Grupos estables de convivencia en los centros como núcleo educativo para los alumnos y el profesorado. Grupos estables que estamos trabajando que sean los más reducidos posibles. En infantil y primaria, teniendo por regla general el número 20 como el número para trabajar. Por regla general, porque hay circunstancias territoriales, circunstancias de proyecto educativo. Después, medidas de higiene. Lavarse las manos, ventilación de aulas, actividades al aire libre y el uso de mascarillas, obligatorio en todo momento para secundaria, bachillerato, formación profesional y enseñanza de adultos, y el uso de mascarillas, obligatorio en todo momento, excepto en el aula, para infantil y primaria, pero también la posibilidad que en el aula, en infantil y primaria, también tenga que usarse mascarilla en función de la realidad epidemiológica del territorio donde esté situado el centro. O sea, en secundaria, bachillerato y formación profesional, siempre y en todo caso, mascarilla. En infantil y primaria, mascarilla para moverse por el centro, mascarilla para acceder en el centro, mascarilla para actividades no lectivas en el centro y también para las lectivas en aquellos casos que la función epidemiológica lo recurra. Actuaciones de ante síntomas. Todos los centros tendrán la posibilidad de tomar la temperatura, pero también hay un circuito entre el centro educativo, el centro de asistencia primaria correspondiente, y entre activos de educación y activos de salud para trabajar de manera rápida cualquier caso sospechoso, de manera rápida conocer si los síntomas son posibles de la epidemia, de manera rápida acabar sabiendo si da positivo y actuar en consecuencia con el grupo estable de convivencia en el cual está ese alumno trabajando. Y finalmente, una operación muy compleja que nos permitirá medio millón de tests para toda la comunidad educativa de centros escolares, o sea, profesorado, alumnado, personal de administración, servicios, personal de comedor, etcétera, y alumnos, para centros de zonas de especial incidencia de la pandemia, en un trabajo conjunto de educación-salud, que en septiembre-octubre llegará a 500.000 pruebas y que en un futuro tendrá otra, digamos, serificación de pruebas también en el mismo sentido. Si me permite una segunda, especificar algunos puntos, ¿no? Por ejemplo, hablaba usted de la necesidad de mantener la distancia social en zonas complicadas, como por ejemplo los accesos, entradas y salidas, en el patio. También algo que creo que es bastante novedoso, que habrá servicios de limpieza diurnos. Hasta el momento había solamente nocturnos o vespertinos, sí, ¿no? Durante la tarde. Y preguntarle, en otras comunidades, por ejemplo en Valencia, se va a prohibir que los padres estén presentes en el periodo de adaptación en guarderías. No sé si también eso se contempla.
digamos que los padres no forman parte de los grupos estables de convivencia del centro educativo. Con lo cual, son contacto estrecho de nuestros alumnos, pero no forman parte del grupo de convivencia. Con lo cual, digamos que en situaciones normales y cotidianas, los familiares no van a tener acceso al centro educativo de sus hijos. He dicho en situaciones normales y cotidianas. ¿Cuándo van a poder tener acceso? Para realización de actos administrativos a partir de una cita previa, cuando son requeridos por el tutor o la tutora de sus hijos para una actuación educativa, y sí, de momento, en la actual situación, aún sí, para hacer ese primer acompañamiento, por ejemplo, de P3, los primeros días. De manera, digamos, que habrá que regular en cada centro, habrá que trabajar entradas y salidas, pero sí, de momento, aún sí, para estas situaciones de acompañamiento, por ejemplo, en P3, los primeros días. Ah. Esa recomendación que hacía de distancia social en lugares comprometidos, ¿no? Un centro educativo es como una casa. Pero un centro educativo es como un lugar público. Un centro educativo es como una plaza de convivencia. ¿Eso qué quiere decir? Que en el centro educativo siempre hay que tener las medidas de prevención, higiene y sanitarias que tenemos que tener en todos los sitios. ¿Distancia? Claro que sí. ¿Higiene de manos y ventilación? Claro que sí. ¿Mascarilla? Claro que sí. ¿En qué momentos puede haber la realidad que hay ya en el ámbito más familiar? Pues en el aula de ese grupo estable de convivencia puede haber ya algunas actuaciones que son ya más del ámbito estrictamente familiar, por ejemplo, la distancia. Pero recuerde que acabamos de decir con mascarilla. Por ejemplo, la distancia. Pero es evidente que la entrada y salida del centro educativo, el patio, los pasillos, la biblioteca común, el comedor, son situaciones en que hay que mantener todas las medidas de distancia, de higiene y de prevención que marcamos pues en un comedor de un restaurante, en un caso, en una zona de juegos común, en otro caso. Todas esas recomendaciones en la calle misma para la que hace la salida y entrada de los centros, no hay variación, son las mismas recomendaciones, con seguimiento mucho más estricto, porque es la obligación nuestra de su total cumplimiento. Dues preguntes? Si em permeteu, faltaven dues preguntes per la consellera, molt ràpides. La primera és, ¿qué gestiones se ha hecho desde la consellería en cuanto a ese caso de presunta actitud vejatoria hacia una interna en una residencia de la tercera edad en Terrassa? Y después, digamos, la respuesta desde el Departamento de Salud a la propuesta que ha hecho el Gobierno del Estado sobre utilizar militares para rastrear posibles casos COVID, entre otras medidas que ha presentado. Vale, muy bien. Primero quisiera matizar, presunta, es muy difícil de poderlo decir cuando ves el vídeo y por lo tanto esto es una actitud intolerable hacia una persona mayor que nos merecen todo nuestro respeto por una vida seguro larga, difícil, con experiencia y por lo tanto intolerable en un centro residencial. Por lo tanto, ya no trabajan estas dos personas, expediente abierto y nos personaremos como Govern de la Generalitat de Catalunya en toda la causa que se abra. Respecto a este anuncio, ha dicho usted, ¿no? Parece ser que hay un anuncio de poder poner a disposición de comunidades autónomas 2.000 rastreadores por parte del Ejército. Para nosotros nos parece, y lo he comentado antes,
que la coordinación debe existir siempre y todo es bienvenido, pero nos debemos centrar cada uno en aquello donde podemos dar una respuesta eficaz y respuesta útil a lo que nos está pidiendo la situación. Por lo tanto, aquí yo lo he dicho, lo he comentado y lo vamos a comentar también en la reunión que vamos a tener el jueves. Es prioritario que desde el Gobierno de España, en el uso de sus competencias, por lo tanto, de sus competencias, nosotros estamos desplegando nuestras competencias al máximo, trabajando coordinadamente entre nosotros, pero también con todas las administraciones, especialmente también ayuntamientos, pero también cuando se requiere con todos, en el uso de sus competencias, de las competencias del Estado, desplieguen respuesta para ayudar a las familias a poder gestionar bien esta epidemia, a poder cumplir cuando nosotros decimos se tienen que cumplir aislamientos, se tienen que cumplir cuarentenas y, por ejemplo, en el caso de que las cuarentenas sean de menores, los contactos de los contactos no son contactos y, por lo tanto, estos padres necesitarán una herramienta para poder cuidar a sus hijos menores, porque estarán cuarentenados, si puede ser, en casa. Y, por lo tanto, a cualquier solución a esto, permiso de conciliación para cuidado de menores, para cuidado de dependientes, es imprescindible que se desplieguen desde quien tiene competencias, dando seguridad jurídica, porque estas personas, también sus empresas, donde trabajan, necesitan una seguridad jurídica respecto a estos permisos de conciliación. Y, por lo tanto, esto es un ámbito que compete y aquí sí que pedimos respuestas en todos estos ámbitos que creo que es imprescindible, que hemos hablado desde las políticas de salud pública, cómo es de prioritario poder cortar las cadenas de transmisión y, por lo tanto, no dejarnos ninguna pata. Y esta pata les corresponde y deben dar respuesta a ello, porque si no recae siempre en las mismas espaldas, que son las familias. Cuando recae en familias, recae en las mujeres, mayoritariamente, básicamente. Y esto afecta muchísimo a toda la sociedad. Y también, insisto, dar esa seguridad jurídica en el entorno laboral. Sí, ¿alguna cuestión más en castellano para la consellera? Sí, abusando de la paciencia de los compañeros, la última pregunta. En cuanto a este ofrecimiento de hacer cierres autonómicos o regionales que propone el Estado, desde el Departamento hoy se ha dicho que, de momento, y a tenor y a pesar de las dificultades que hay en el camino, no pedís, digamos, que haya un cierre, ¿no? No, para nosotros ahora no es una herramienta imprescindible. Nosotros nos avanzamos, creamos nuestro plan de emergencias, lo pusimos en marcha ya con una revisión en el mes de febrero, a principios de marzo lo pusimos en marcha, en fase prealerta, luego alerta, estamos en emergencia y es una herramienta que ha sido muy útil para que todos los sectores de nuestra sociedad puedan poner sus planes, ¿no?, de medidas y puedan trabajarlos. Por lo tanto, incluso con los inconvenientes que nos genera la toma de decisiones y requerir la autorización, creemos que la emergencia se ha declarado aquí y de momento no lo vemos en absoluto necesario. Para añadir una cosa más, que es tener que explicar medidas y todo, esto ya lo vivimos en las fases, los informes y trabajar para el Ministerio y dar respuestas al Ministerio, cuando nosotros creemos que a quién tenemos que dar respuesta es a la ciudadanía, es a la sociedad, es a los sectores de nuestra sociedad y a todos los ámbitos de nuestra sociedad. Pues para la consellera también en castellano, si puede detallar cómo se harán esos 500.000 test, ha hablado de fechas, test por día. Muy bien. Si me dejo algún aspecto, también el secretario de Salud Pública puede ampliar, pero básicamente es una estrategia poblacional. Nosotros, el concepto es que la escuela es un referente comunitario, que aquello que tenemos en nuestra sociedad, en nuestra comunidad, la transmisión
se ve también en todos los ámbitos y uno de ellos es la escuela. Nosotros, para las políticas de salud y concretamente para las políticas de salud pública, la escuela es un ámbito esencial que hemos utilizado siempre, que hemos colaborado siempre para reforzar educación sanitaria, hábitos alimenticios, hábitos de higiene y, por lo tanto, continúa siendo un referente en este aspecto. Por lo tanto, estrategia poblacional masiva a partir de los centros educativos, acercando estos cribajes a la comunidad utilizando las escuelas. Esto quiere decir 500.000 test en dos meses, pruebas en dos meses, del 15 de septiembre al 9 de octubre, con una mediana de 8.000 PCRs al día, y a partir de esta fecha intentando aumentar esto a 20.000 al día utilizando la metodología del pooling. Esto se hará con unos equipos aparte, a la coordinación con la atención primaria, con los servicios de vigilancia epidemiológica, es la que coordinará la estrategia de los cribajes, pero el cribaje en sí será equipo móvil de 4 personas de gestión y 4 personas que realizarán las pruebas, con un grupo mixto entre educación y salud de 5 personas expertas por cada parte que irá supervisando todo este desarrollo, ¿no?, de los cribajes. Por lo tanto, es un punto más en unas medidas adicionales en un contexto de la epidemia, y vuelvo a remarcar el mismo mensaje que hicimos. Las escuelas empiezan mayoritariamente el 14 de septiembre, por lo tanto, esto es intentar que la situación sea el mejor posible en esta fecha. Y para esto debemos pensar desde hoy, mañana, pasado mañana, cómo podemos reducir la incidencia, mejorar la situación epidemiológica para empezar el 14 de septiembre el curso escolar en las mejores condiciones posibles. Dues preguntes pel conseller Bargalló. La primera, entenem que al final la nova contractació de professors, més de, a part d'aquests 4.000 que ja hi havia sobre la taula, però sí caldrien més les ràtios, definir les ràtios, accedir a nous espais, tot això queda en mans dels plans que faci la direcció de cada centre. I si és així, quan s'ha d'entregar aquest document de cada centre i si es revisarà epidemiològicament més enllà d'inspecció de treball? I l'altra pregunta que li volia fer, pensant en les famílies dels infants més vulnerables, econòmicament i socialment parlant, si s'han de confinar a casa seva, està previst algun pla de digitalització perquè aquests nens puguin tenir accés a una escolarització? I si estem parlant de famílies que no tenen contracte de feina o que no tenen manera de gestionar la conciliació amb un permís estatal, si la Generalitat preveu alguna mesura econòmica també perquè aquestes famílies es puguin quedar a casa amb els infants i deixin de treballar. Moltes gràcies. Sí, són tres qüestions, senyor Michael. La primera, els plans d'organització dels centres han estat acompanyats per la inspecció i, per tant, entenen la validesa d'un pla que ja té les característiques d'adequar-se a tot el que hem anat treballant. És a dir, per un cantó, hi ha uns criteris generals i per l'altre cantó hi ha l'autonomia de centre. És cert que hi ha qui diu que fem masses criteris generals i és cert que hi ha qui diu que en fem masses pocs. És cert que hi ha qui diu que deixem massa decisions en mans de l'autonomia de centres, i és cert que hi ha qui diu que respectem poc l'autonomia de centre. Això és un equilibri, perdó, això és un equilibri que intentem mantenir-lo de la manera més justa possible. Perquè hi ha uns criteris generals que s'han de seguir, però que a la vegada permeten que cada centre, en funció de la seva autonomia i del seu projecte, pugui fer propostes adequades als criteris generals i que siguin distintes.
aquests plans que han estat acompanyats per la inspecció i que han de ser aprovats pel Consell Escolar, perquè no, han de ser-ho, i per tant han d'estar en debat amb famílies, amb alumnat, amb l'Ajuntament, d'aquests plans i d'anàlisis que estem fent nosaltres de la matriculació ara, i d'anàlisis que estem fent de la matriculació nosaltres ara, han de sortir aquelles mesures reorganitzatives de centres i aquelles mesures de contractació de nou personal. I això ho fem i ho estem fent ja. I ho estem fent des de podíem dir, ahir a primera hora, que ja vam tenir clar quines mesures avui es presentarien a govern. Com he dit, i Salut en té una àmplia experiència, estem en un moment tan dinàmic que mai podem tancar res, ni tan sols el que són els recursos. Ni tan sols el que són els recursos. I ara estem, per tant, en la fase d'analitzar-ho i, com he dit abans, la setmana que ve segurament ja podem fer aportar dades d'en quin lloc estem pel que fa a ràtios i en quin lloc estem per a que fan els recursos. La segona qüestió era... tot el tema de la vulnerabilitat social, les famílies sí, en situació de... Per un cantó, és a dir, hem aprovat un pla, i ho va aprovar el govern, i té estat dotat, un pla digital que conté l'adquisició de dispositius, de packs de connectivitat, tant per professorat com per alumnat. A grans trets són uns 300.000 dispositius, uns 100 per alumnat, uns 80.000 dispositius per a professorat i uns 180.000 packs de connectivitat. Si el 15 de setembre, que no passarà, tanquéssim totes les escoles a la vegada i enviéssim tots els alumnes a casa, que no passarà, no tindríem ara suficient per a tots els alumnes, tots els professors. Però el que estem parlant de quarantenes de 14 dies, de col·lectius concrets, de grups concrets, d'edificis concrets, d'escoles concretes, de barris concrets, de municipis concrets, i no estem pensant pel dia 15 inicialment en un gran nombre, estem en disposició de respondre per aquestes quarantenes, d'aquests 14 dies, d'aquests grups concrets. Que, a més, la resposta és molt diferent si estem parlant d'un grup de primer de primària, que la connectivitat és una, o estem parlant d'un grup de segon, de família industrial, de grau superior, de formació professional, que la connectivitat és una altra. Hi ha una cosa que no acabo d'entendre, que m'agradaria que m'expliqués, perquè no l'entenc, però si jo, per exemple, soc directora d'un centre i faig el meu protocol del meu centre, però necessito saber quants professors tinc disponibles per poder fer unes ràtios a unes altres. Llavors, no entenc com s'encaixa aquesta nova contractació de personal amb l'entrega de plans de gestió de cada centre, si no sé si tinc accés a nou professorat disponible o no. No ho entenc, és perquè ho expliqui, sisplau. Sí, a veure. Els plans que els centres van elaborar el juliol i que ara estan acabant, perquè aquesta setmana és una setmana en què les direccions dels centres ja estan en el centre. Nosaltres som un sistema que és molt diferent de la resta. Nosaltres tenim un sistema molt gran que tothom ha de fer vacances a l'agost. Si no pot fer vacances, ningú que no sigui l'agost. És a dir, no som un sistema que podem fer vacances rotatòries. Per tant, és diferent que altres sistemes. Tant teníem ara el sistema en si, no operatiu, tret dels serveis centrals. Ara els centres tornen, les direccions de centres. Tenen els recursos que els hi vam donar. Amb aquests recursos que els hi vam comunicar, d'un tipus o d'un altre, i amb alguns recursos econòmics nous que els comunicarem aquesta setmana, econòmics, en els quals ells també poden fer actuacions, ells han de fer una proposta.
que també es basarà en la nova matriculació. En base d'aquesta proposta, que també estem treballant nosaltres, sabrem si cal que els hi adjudiquem més recursos o no. Hi ha escoles que ja estaven amb ràtios sota 20, ja hi eren. Hi ha escoles que tenien una inscripció sobre 20 perquè la matrícula no ha resultat que no és sobre 20. Ja estem en aquestes modificacions que són de cada any, treballant amb també les noves condicions que ens hem marcat per donar-li al professorat. És a dir, no és un curs normal, no estem en un any normal. Per tant, estem donant la màxima certesa, amb el màxim rigor, amb les condicions que estaven cada moment. Quants professors més estaria disposat o recursos més podria aportar ensenyament per aquest nou curs en funció de tot això? El Departament d'Educació sempre ha treballat a la recerca dels recursos necessaris per fer allò que cal fer. Però si encara no hem tancat l'anàlisi dels plans dels centres, de les noves matrícules, per si ja els he dit dilluns. Si més no. Deixeu fer una pregunta fora de l'àmbit d'aquest, pel doctor Gimón o per la consellera, és respecte als cribatges massius que s'estan fent. Ens podríeu dir si se n'estan fent a Terrassa? Que teníem informació que se n'estaven fent a Terrassa. En aquests moments Terrassa se n'han fet i en aquests moments, si ara em diu avui si s'estan fent a Terrassa, ho tindria que consultar, ho dic sincerament, i els emplaço, el dijous tindrem una compareixença, per tant els emplaço. Se n'han fet i avui, ara, sé que n'estem fent encara a Sant Ildefons, avui és dimarts, vam començar ahir, començarem divendres a Montclar, començarem després a, també una part d'Hospitalet que ens queda, i hem fet ara Can Uriac, etc. Però Terrassa, ara sincerament no ho recordo. Gràcies. Si avui estem, no ho sé.